no? Darrerament m'he trobat amb alguns periodistes que m'han entrevistat, alguns potser una mica, bueno, doncs, que venen, fan preguntes de part de l'estatus quo de Reus i pensen que l'Acori és un partit antidemocràtic, simplement perquè fem política de rebot, rebotat, barrejat amb feixisme. Potser és que no ho entenen, o potser és que són massa perillosos. O feixisme, comença la revolució feixi. Antoni, estem totalment a favor de la democràcia i contra l'abstenció que actualment favoreix tant els partits polítics actuals, perquè si no es vota sempre tenen els mateixos resultats. I es crea una altra espècie de dictadura, una dictadura de llepaculs i de... Bueno, que ens imposaran la campanya. Els ciutadans tenim drets i deures, els polítics també tenen el dret i deure de dir-nos la veritat i que deixin de donar-nos pel sac amb les seves mentides. Per això, des de l'Acori, proposem instal·lar un polígraf al Saló de Plens Municipal. I ara tocarem una cançó que es titula El blues de la vaselina, que tracta de les xarxes de prostitució masculina que hi ha hagut sempre a la Costa Daurada durant els darrers anys. Amb aquesta cançó, que va contra els polítics, que sempre volen ser políticament correctes, ens volem solidaritzar amb el col·lectiu de gais i lesbianes H2O. I per això, quan jo sigui alcalde de Reus, pintarem l'Ajuntament de color rosa. Bé, ara tocaria parlar una mica del Tecnoparc de Reus. Tot això és un altre muntatge del nostre consistori actual que durant els darrers anys han cuinat el pastís més gran de tots. El Tecnoparc ens costarà 1.000 milions d'euros. Doneu compte, 1.000 milions d'euros que tindrem que pagar nosaltres, els de la ciutat. Ho pagarem amb multes, ho pagarem amb pujant-nos els impostos. La veritat, prometen empreses, indústries, noves facultats, els hospitals. Però hem de vigilar que no ens colin cap petroquímica de Tarragona al Tecnoparc, perquè ja tenim l'aire prou contaminat aquí a Reus. Després, l'hospital. L'hospital, gairebé darrere, al costat de l'aeroport, i els avions passen pel damunt. Reus, una ciutat de 107.000 habitants, necessita urgentment una zona lúdica, com Déu mare. Per això estem farts d'anar a festa al Port de Tarragona o altres llocs de fora de Reus, i que es pari la policia o que es fiqui un tiro a les cames o que es facin bufar a les rotondes. Nosaltres eliminarem les rotondes i farem carrils rectes a les rotondes. Nosaltres, a través del Tecnoparc, farem una macro zona lúdica on es puguin fer manifestacions, festes de música tecno com el Loop Parade de Berlín, o el Sonen de Barcelona, o el Festival de Monegros.